Cámaras, luces, acción. Bon dia, soc Carme Xixona i us explico des de la seu que venim a representar el nostre partit polític Sardines de Casco. Ara us deixo el nostre representant, Joan de la Negra. Molt bones, senyors i senyores. Jo, com a cap de llista, us prometo que no us defraudaré, que no us enganyaré i que, sobretot, si una cosa no es pot fer, us ho juro que no es farà. El nostre lema, lluitar per Catalunya. Si ens voteu, no us arrepentireu. Moltes gràcies, senyors. I recorda, aquestes eleccions vota a sardinesdecasco.cat.